Artur, una cosa, ¿tú no crees que la pregunta esta típica de estudies o treballes és un poc boomer? Un poc boomer, diu, però si això el dia tirant lo blanc, que era el Bertín Osborne de l'època. És que jo mai he entès per què la gent gasta esta frase per iniciar una conversa. Que tu series més directa, No, que no em sembla rellevant esta informació per a conèixer algú. Però és que això ho he dit jo sempre, que ni la professió ni els estudis ens defineixen com a persona. Ja, però si te pares a pensar-ho, realment passem mitja vida o estudiant o treballant. Realment ens passem mitja vida dormint i ningú t'entra en pla tu dors 8 hores o fas becadetes? Artur, és que no se pot parlar en tu seriosament de res, tio. Clarament, i per això portem a convidats i de fet ja estan esperant-nos. Vinga, va. Passeu al piset. Tinc una dada, xiques. El 57% dels estudiants valencians han obtingut plaça en la seva primera opció, però és que el 19% no ha pogut accedir a ninguna de les 3 primeres titulacions sol·licitades. Penseu que és un drama haver d'escollir carrera als 17-18 anys? Jo penso que és un dels drames de tot el sistema educatiu, que és com l'últim... És com si tu veus el Titanic i dius, no és un drama, que no estaven ben pintades les baranes? I dius, sí, però, claro... Per com ve, no? Claro, però suma-li el drama de tota la resta. Sí, és un sistema de triatge que tothom ha de fer la mateixa prova independentment de què és el que vol fer o el que es vol dedicar i se tindrà la mateixa competència i es medirà en un número d'una prova generalista el que val l'accés a una carrera en base a la demanda que té la carrera. Absolutament. I a les places oferides, que això és una altra. Exactament, llavors és un absurd burocràtic que no té res a veure amb educar el futur del teu país, però res. Llavors, sí, és un drama, claro. Entre d'altres, Resum, sí, és un drama. Sí. Com valoraríeu un poc la vostra formació? Ja inclús tirant més enrere, no? Inclús des de l'escola, l'educació obligatòria, diguem, i tot el que heu fet a posteriori. A veure, respecte a aquesta pregunta, jo penso que el que és un drama també és fer pensar a l'alumne que la primera opció que vaig a triar serà la seva meta de per vida, no? I vull dir que a voltes també hem d'aprendre que la vida és un poc prova-error, no? Pues potser escollissis una carrera que no t'agrada i, jo què sé, te la deixes perquè no estàs còmode, tries una altra i al final vas fent fins que trobes realment el que estàs a gust fent. Que cada vegada això passa més, Inclús no acabar la carrera i decidir de manera deliberada no, això no és el meu, vaig a canviar un poc. Això no passava tan abans, pot ser? Bueno, pot ser, perquè tampoc hi havia tantes facilitats per estudiar, realment. Clar, després està el que val estudiar a la universitat, pagar un piso, eixir fora de casa, entonces no tots ens ho podem permetre i també cagar-la i no escollir bé la carrera, tindre que començar-ne una altra, tindre que mudar-te a un altre puesto, ahí entra també com la classe, d'on vingues, quina família tens... Els estudis a dia d'avui són absolutament un privilegi. Jo seguís pensant, per moltes beques que hi hagin o el que siga, jo he estat... Bueno, per curiositat, què heu estudiat cadascú? Això és la primera pregunta en la que hauríem... Encara que sempre diguem que ni la professió ni els estudis ens defineixen a ningú com a persona. Crec que una persona es defineix de moltes altres coses, però per curiositat, què heu fet en les vostres vides acadèmiques? Jo de petit volia ser detective de mascotes. Com? Espera, Ricardo, espera. Detective de mascotes. Sí, em va flipar Ace Ventura i jo volia ser detectiu de mascotes. Però en el mood d'Ace Ventura o en la teva pròpia personalitat? No, jo en plan, com el plan investigar sobre mascotes perdudes em semblava una cosa guai. Ostres, espera, que no ho està pillant. Jo dic, però què ha de fer detective? Pues buscar... Si la baixa laboral deixa mascotes... Investigar coses relacionades amb mascotes, clarament. Vale, perdó. Però què estudiares? Bueno, jo sí que ho sé, perquè te seguís molt. Després m'haig d'adonar compte que això no existia i vaig voler ser metge forense. Amb 12 anys volia ser metge forense, a saco. Claríssim, I per com és el sistema educatiu en el que estem i lo determinants que són els professors que tens per a donar-te ganes o no de fer alguna cosa, pues al final vas tenir que abandonar ciències per culpa d'una professora que no tenia vocació, només que no li tocaven la figa. Llavors pues, vaig acabar estudiant psicologia, perquè em semblava que era una manera de més o menys tirar a la criminologia, que estava a prop de la... I per això després vaig fer teatre i soc músic. Ostres, no? Però sí també serà aparegut
paregut, Jo no? tinc alguna paregut amb tu, també. Bueno, jo primer, quan era molt xicoteta, volia ser ballarina. Després em van dir als meus pares que això no tenia ningú sentit perquè pues, no guanyaries diners. Vaig dir, vale, pues, què em farà guanyar màxim diners? I em van dir, notària, per exemple. Fas una firma i guanyes molts diners. Va, pues jo vull ser notària. I al final, no sé, se me va anar del cap aquesta idea, vaig començar a no pensar tant en els diners i pensar més en la vocació o en el que m'agradava, volia ser veterinària perquè m'agradaven molt els animals, després em vaig veure a mi clavant-li la mà dins del cul d'una vaca, vaig pensar, hòstia, crec que no. Sandra, el que veies tu de la veterinària? Bueno, Sols veies aquesta imatge? És que em van dir, tu pensa que si eres veterinària potser li has de clavar la mà dins del cul d'una vaca, i vaig dir, vale, pues potser no és la meva vocació això. I entonces després vaig anar a fer música i vaig estudiar al Conservatori de Música, que tampoc m'ha servit de molt, la veritat, perquè al Tu final... ets de l'ESMUC, no? Jo vaig estudiar a l'ESMUC a Barcelona, però de música clàssica ara... Bueno, Bueno, però penses El que no t'ha títol- servit? A veure, sobretot el que m'ha servit de l'ESMUC d'estudiar a una universitat de música clàssica és els col·legues que he fet, algun professor o alguna professora que sí que m'ha inspirat, però en si la carrera, pues, bueno, m'ha creat més frustracions realment que desitjos, no? I sí, però vaig fer molt bones amistats i jo què sé, pues al final vaig aprendre a tocar rumbes a Barcelona. Vull dir que no tenia ni idea perquè venia d'un conservatori que parlaven antes a la Furgo, no? Com que la metodologia dels conservatoris clàssics t'ensenyen primer a llegir i a escriure i després a parlar, no? I és totalment a la inversa de lo que fem les persones quan naixem, no? Primer t'ensenyen a parlar i després ja escriuràs i llegiràs, no? Entonces, quan arribe després de... Perquè jo era una xiqueta que m'agradava molt la música i era molt friqui, rotllo, que estudiava moltes hores al dia, moltes més de les que estudia ara, que no estudia gens. Igual que jo, eh? Però El quan era, conservatori. sobretot guitarra. Després al col·le me la suava una miqueta més, però guitarra era com mi passió absoluta. Me n'anava a dormir en compositors clàssics, escoltant compositors clàssics, bandes sonores, no sé, com sinfonies, i no sé per on anava. Bueno, total, que vaig arribar a Barcelona i, hòstia, als botellons de la universitat, ahí, en Això plan, més tots vas passant-se la aprendre, guitarra, que tu eres guitarrista, toca't una rumba. I jo, hòstia, però no sé ni tocar los delincuentes, ni estopa, ni res. Què he fet? Tanta carrera, tant de títol, tanta... Saps? I vaig aprendre a tocar rumbes al conservatori. O sigui, els temps és com lliures del conservatori... et va portar fins ahir, no? Claro, Sí, moltes vegades això crec que estem molt d'acord, no? Que la universitat i el que hem fet no ens ha servit tant com per a exercir de lo que anàvem a exercir, però sí d'alguna manera hi ha un aprenentatge ahí perquè seguim en creixement personal i demés, ja no tant el propi currículum, no? Però sí un poc tot el que aprens. Una vegada vaig llegir que en la universitat no t'ensenyen el que vols ser, sinó el que no vols ser, saps? I a mi em va passar 100%, no sé vosaltres. Tu vas saber que no estaves per a fer sinfonies de 7 a lo Bach i tot això. M'hauria encantat, realment, si tinguera una eixida. O sigui, a mi la música clàssica m'encanta, seguís escoltant-la i és com... El que passa és que no n'hi ha... Seria absolutament pobre. Vull dir, si ja ho soc, doncs encara més. Està la precarietat i després compositor de música clàssica en el segle XXI. Està més avall. A no ser que sigues un geni hombre, segurament, perquè si eres una dona doncs encara t'ho faríem més complicat. És més difícil, molt més difícil, ja que sabries dir-me, sí que hi ha, jo sí que ho sé perquè ho vam parlar, però compositores de música clàssica, és molt difícil, has de rebuscar molt. Clar, n'hi ha moltíssimes, però han estat ocultades, com sempre, això ja ho sabem, no? No només en el camp de la música, sinó com... I una cosa que has nomenat, que m'ha cridat l'atenció, que és com, els meus pares em deien, fes alguna cosa que tingui molta eixida, o de guanyar diners, a mi també aquest consell. Hi ha una pressió un poc pròpia dels nostres pares, que venen d'una generació que han tingut molt més difícil l'accés a la formació universitària, diguem, per a fer alguna cosa, no? Estudia, o fes això, perquè tal, la sentireu, d'alguna manera? Pues és una promesa buida, no? Perquè si tu fas prometre a tota una generació que els estudis és el que garantiran que hi hagi un futur amb més prosperitat, però això no es parla des de fer una educació que tingui un sentit per al desenvolupament de tota una estructura més enllà de... Primer, de treure't els nens durant unes hores del sobre perquè tu puguis continuar produint, que és un dels elements principals de l'educació pública, no? Llavors, si és, vale, aquest és el primer objectiu, després anem a plenar-lo de coses que ens semblen que poden ser d'una manera,
bueno, pues ahí sortia el que surti. Llavors sí, te diuen, van ficar molt aquesta idea de no, que estudien una carrera perquè així el segur el tindran assegurat, el futur el tindran assegurat, tal i qual. Bueno, però no te deien que no era aquí, que té que ser en Alemanya o que té que ser en França o que té que ser que... El que jo he dit molts anys és que jo m'he format perfectament pel meu treball, perquè mira, vaig estudiar un quadrimestre de psicologia, després vaig fer art dramàtic, després vaig fer direcció i guió de cinema, llavors sí que m'he preparat perfecte per ser cambrer, tio, però perfectament. Ho tenies clar, era el teu futur, no? Claro, exactament, era com, ja està, la meta. Crec que hi ha com un concepte clau així, no? Que és com entenem l'èxit, no? El concepte de l'èxit, no? Que mos l'han injectat, rotllo, com el portem com a empremta, no? Que és el que m'he heredat dels nostres pares, no? El que per a mon pare i ma mare volia dir èxit, al final jo he conduït la meva vida seguint aquest èxit que al final l'he aconseguit d'aquella manera i he vist que no em fa feliç, no? O que no em satisfà, no? Entonces he tingut que replantejar-me què és èxit per a mi o què em fa estar tranquil·la i a gust en la vida i donar-me compte que realment no era res semblant a lo que m'havien ensenyat que era, no? És que és això. Sí, jo penso que portem una herència de com mogolló de generacions dels nostres iaios o els nostres besavis inclús, que quan més estudiaves o quan més oportunitats podien tindre els teus fills d'estudiar, millor vida anaven a tindre, no? Jo, per exemple, els meus pares, que els dos venien de famílies molt humils, de llauradors i tal, i, per exemple, la meva mare van aconseguir amb molt d'esforç que estudiara medicina. El dia que jo vaig arribar a casa li vaig dir, mama, vull fer Belles Arts. Claro. Pobreta, saps? O sigui, és que jo ara ho pense i dic, ostres, en la concepció que tenia ella, i ella voldria el millor per mi, no? Perquè és normal que pensen, en sèrio vas estudiar Belles Arts? Me cago en la mar, quin patiment, la meva filla i jo... Bueno, no va ser així, va ser més un poc ni de conya. No hi ha resignació. No con mi dinero. Fes el que vulguis, però potser hauries de fer oposició. O sigui, ten la teva... No, això encara està pendent. Oposició, no sé què, claro. Si veu mon pare em matarà, carinyo meu, o sigui, realment mon pare m'ha apoyat sempre en la meva vida, mon pare i ma mare, i han estat com fent coixí tot el rato i estic superagraïda, però sí que hi ha com... No, per suposat, després m'han donat suport, però en aquell moment jo entenc que aquesta posició de vull el millor pel meu fill, i el que volia dir és que en la generació d'abans el que te garantia, entre cometes, una vida digna, perquè ara parlarem d'això, també és que és un meló, era poder tindre certs estudis que t'asseguraven una feina, cosa que a dia d'avui jo conec persones formadíssimes que no tenen feina. Però jo el dia que ja havia que escollir aquestes 3 opcions que dius de tal, no tenia ninguna idea de què fer en la meva vida, ni tenia cap tipus de motivació al respecte. Jo havia acabat el conservatori, el grau mitjà, el grau professional i demés, però sabia que la música me suposava un esforç molt gran i vaig fer arquitectura tècnica. Per quin motiu? No ho sé. No tinc ni idea. I un poc agafant la teua, jo vaig acabar l'arquitectura tècnica perquè me'n vaig anar a viure a València i perquè vaig trobar amics i amigues allí que van fer una família i per a mi va ser, jo entrava a la universitat, vaig anar cap avant i vaig acabar. L'únic problema, xiquitín problema, és que vaig acabar l'arquitectura tècnica en 2010, on tot estava en terra, per tant directament me'n vaig anar a l'atur. I després vaig fer fisioteràpia i podologia, també sense ninguna motivació molt loca. Que no ho sabies? Perquè jo sóc al contrari que Ricardo. Ell dona el consell de treballar quan abans i jo, si pots allargar l'època d'estudiant, jo estava molt feliç estudiant ahir. Però per què? Perquè estaven papi i mami amb la seva jubilació pagant-me a mi les 3 carreres. És que poder fer una carrera sense tenir que treballar paral·lelament és una cosa molt dolça i molt gustosa. Pues t'emborratxes i coneixes la penya, vas ahí, a lo millor et botes classes perquè te la peles i suspens perquè els pares te ho paguen. Però et dona una visió molt distorsionada de lo que és viure i de lo que és relacionar-te amb el teu entorn. Una burbuja que no té res que veure. I després te fots una hòstia guapíssima. Dir-te, pues, quanta penya ix de la carrera i després dir, hòstia, que la vida real era esto. Absolutament. El que passa és que jo tenia a pare i mare dient-me, repetint-me fins la societat, de que això no era normal i que menys mal que nosaltres estem així per a donar-te aquest suport. I era molt conscient. És més, quan vaig començar la segona carrera, jo era un estudiant normal, d'estos que no volia fer res, però com jo ja sabia que estava enxuant-se-ho tot en mi, vaig ser un estudiant brillant perquè tenia una càrrega de aquestes persones no estan viatjant perquè estan pagant-me així els meus estudis. Això a mi m'interessa mogolló com és estudiar una carrera des de el fet de que me toca, no? Acabe batxillerat, s'espera de mi que estudi una carrera i la faig, encara que m'interessa un poc el que siga, no? O dir, tinc
40 anys sempre m'ha flipat la psicologia, vaig a fer una prova d'accés i l'estudie. Quina diferència, no? Jo crec que haureu compartit classe, espai en aquesta gent, no? Jo tenia una dona a la carrera que me flipava. Bueno, me feia molta risa perquè portava un collar d'una folla de marihuana. Jo mai vaig entendre perquè la dona tindria uns 80 anys. Per què estudiaves Belles Arts, te'n recordes? Ah, sí. Això és un mito, Artur. Sí, és és un divertíssima. absolut mito. No sé si heu estat a la UPV a València i és que a la cafeteria sempre venien els d'agrónomos, els d'arquitectura, no sé què. És que menys porros fumàvem érem els de Belles Arts, per favor, deixeu-nos d'estigmatitzar. Ja està. És el gag este. Bueno, pues l'abuela esta, pobreta, l'abuela dic, o sea, enteneu-me, a m'abuela li dic abuela també, en amor. M'encantava perquè venia en una il·lusió, jo les 8 del matí en una cara hasta els peus, de dir, Dios, otra vez aquí. I esta dona venia tan contenta, portava tota la vida esperant a poder estudiar ahí amb nosaltres. Clar, és que a voltes quan estudies una carrera l'estudies perquè t'han dit que has d'estudiar que has d'estudiar una carrera i treure un títol, però a voltes ni t'interessa la classe on estàs assistint, no? I ara, si tornara a estudiar lo mateix, estic segura que prestaria una atenció diferent o prestaria més atenció en certes classes i en les que no m'interessaren, igual li diria al professor, escolta, esto que m'estàs dient... Perquè n'hi havia professors que eren absolutament terribles, o Tu sigui... entraries ara a Barcelona i a les Mougues. No sé, pues aniria en una altra actitud. El modo Garrulo, de Sandra de Ara. Però jo, a més, flipe per les assignatures que hi ha en certes carreres, no? I, per exemple, perquè en cap carrera artística hi ha una assignatura sobre finances i sobre com gestionar els teus projectes, quan és extremadament important i el que no la hagi és gran part de la culpa de que no l'hagi és que després s'aprofiten dels artistes. Claro. Perquè és en plan de tu t'han venut que no, tu lo que tens que fer és tu haces lo tuyo que te gusta, yo ya hago los números. I després dius, hòstia, i quants casos hi ha d'artistes que els han robat però lo més gran del món, que firmen contractes sense saber el que estan firmant i llegint perquè no saben ni de dret, ni de negocis, ni de finances. I és en plan de, tio... Pues que tampoc hi ha com una manera per a fer-ho. O sigui, una volta entres dins del sistema i la vida laboral com a músic o com a artista, veus que està prou difícil accedir i o sigui, com no n'hi ha una manera de fer-ho que t'assegure certes coses, no? O sigui, a través de cooperatives, que tampoc és lo més... Bueno, vosaltres sabeu de lo que estic parlant, jo crec que no? he tastat totes les Com ho faig per a fer-ho bé, legal i, a més, que no m'estafen, saps? És com... Jo he après a base d'hòsties, bàsicament. Jo vaig eixir... El meu projecte, el que em dedica a dia d'avui, és el meu TFM. Vaig tindre aquesta sort, no? Que l'impàs va ser bastant dolç perquè vaig estar uns mesos de profe de dibuix i després ja vaig poder dedicar-me a això. I, ostres, jo no tenia ni idea. A mi ningú m'havia parlat de que havia de ser autònoma per a poder vendre una il·lustració meua. Ningú m'havia dit què era l'IVA i l'IRPF. Jo, l'IRPF, què collons és l'IRPF? Jo pensava que això no me tocava perquè jo no havia estudiat ADE, saps? Però també vos dic una cosa. Si en la vostra carrera vos fiquen, en eixa edat, en 18-19 anys, vos fiquen una assignatura d'IVA, d'IRPF i del modelo 135... No, doncs vaig més enllà. Es cagueu en tot, no fotes. Pues vaig més enllà. Crec que no hauria de ser en la carrera. Això haurien d'ensenyar-ho en la ESO. En un curso CCC i que te regalen una guitarra. No, haurien d'ensenyar-ho en la ESO, perquè després tu te vas enfrontar sí o sí a això en la teua vida i estàs tenint factures tots els dies i has de fer la renta. Teniu el mateix argument que tenia Albert Rivera. I això mos ho diguen! És que, més enllà de lo que pugui pensar qualsevol persona des d'un enfrontament polític, hi ha una moguda per mi molt sèria a nivell social, que és que se li ha tret a l'esquerra l'interès per als diners, perquè se li ha venut que el diner és el dimoni. En això estic completament d'acord amb tu. I que el que té diners és una mala persona. Llavors, pues ja està, llavors t'arreglen una vida de només queixar-te davant dels que tenen els diners i no intentar entendre què és aquesta força que fa que passin coses o que altres coses no passen, que compra vots, que fa... No, això no, és que això és malo. Però és com un tema tabú en tots els camps, no? El diner, parlar de diners sempre és com que mos incomoda i és una qüestió que hauríem de tractar amb tota la naturalitat del món, no? Perquè... Està en constant contacte, no? És que estic segur que hi ha gent que ha guanyat molts més diners que nosaltres
currant d'hores molt menys que tot el que heu fet vosaltres, saps? Jo m'he trobat ara amb tenir una productora i amb la sort de tenir un soci que s'ha criat amb mi, hem anat als mateixos concerts quan tenien 14-15 anys, però que quan jo vaig començar a fer música i a viatjar per ahí de mochilero i a fer coses, ell va entrar en el món de l'ADE perquè no sabia què fer, igual que tu vas fer de tota tècnica, i el tio va dir, hòstia, que estic veient Matrix, tio. Clar. Que estic entenent què és això. I després, anys després, ens hem juntat i ell és segur que m'ha dit, vale, te vaig ensenyar què és un flux de caixa. Què és això? Segur que vas a flipar. M'agradaria un flux de caixa. I jo en caixa... amb la guitarra en plan, és això, no? Un flux de caixa. Un caixó flamenc. I vius i dius, clar, no, però pots fer una previsió de què passarà amb la teva pasta en 5 anys. És com veure el futur sense una bola... És com, uau, per què ningú m'ha volgut ensenyar això d'una manera que sigués una eina útil per a mi? Però mira, fixeu-se en això. Carreres amb més eixides laborals. ADE, enginyeries, màrqueting, economia... Carreres amb menys eixides laborals. Filosofia, literatura, història, belles arts... Podríem parlar després de què és una eixida laboral, ¿vale? Bueno. Però fixeu-se en això. A què ens està conduint un poc tot aquest sistema, també? No vull que ens fiquem molt transcendentals, però sembla que hi ha unes carreres que te van assegurar una vida digna i una vida en la que curro és igual a guanyar diners, que per això currem, perquè si no, jo no curraria, i suposo que quasi que ningú, a no ser que t'agrada moltíssim, però estem ahí, i mireu ixa dada, no? És com molt loca, no? És com... Sí, bueno, sí. O sigui, l'eixida més fàcil que tenim els músics quan acabem la carrera de música és dedicar-nos a la docència, no? Perquè és com... Ara vaig a posar-me a fer un grup, a moure'l, pensar en ser autònoma, tot això és com... O naix d'una cosa molt visceral o no arranques. O naix d'una cosa molt visceral i passes per no cobrar una merda durant molt de temps i estar putejat, o te'l deixes... O sigui, si jo, que tinc una passió i una... O sigui, m'encanta la música i sóc una currante en el meu... Però perquè m'agrada, perquè sent com el motor dins de mi. Així i tot, moltes voltes pense, m'ho deixaria i me n'aniria a currar a qualsevol altre puesto. És que antes, és que he currat de cambrera també, és que a voltes pense, és que estava més còmoda currant de cambrera a voltes que en tota la locura que porte ara, saps? Com d'estrès, pressió... Però bueno, jo què sé, estic així i seguís que sí, per algo serà, no? A mi em deia ma mare, quan vaig acabar... Bueno, jo la vaig convèncer quan vaig acabar la carrera de fer un màster d'il·lustració perquè ella volia que fera el CAP per a ser profe de plàstica, cosa que jo seguís pensant a dia d'avui que no seria gens vàlida, no? Perquè no tinc paciència, a mi m'encanta ensenyar el que m'agrada, però a gent que li agrada el que m'agrada, no? No a gent que està com... Obligada. Claro, però a mi el que flipa és que quan es diuen aquestes coses es diu com una espècie de rànquing valoratiu, quan en realitat per mi és un símptoma d'una malaltia social molt gran, que és que estem perdent la deriva humanista, que és que somos sentimientos y tenemos seres humanos. ¿No? I sí que era un bon filòsof. Claro. Bueno, però mira, llegeix un altre cop les que estan en poca sortida laboral. Filosofia, literatura, història, belles arts. El que se feia en l'antiga Grècia. Lo que estem dient aquí és estem donant poc treball a gent que pensa quines són les conseqüències socials i morals dels actes que fem. Estem pagant poca pasta a gent que es preocupa per quin és el nostre origen i bagatge històric per no cometre els mateixos errors que hem cometit una borrada de temps. Estem dient que la comunicació i la forma en la que fem servir les paraules, que al final és com tu fas les argumentacions i com la gent s'ha de comunicar a nivell social, polític o com sigui, no té un valor perquè no li estan donant pasta a nivell social. Llavors, a mi és un símptoma, no és el fet de dir, no, és que aquestes ja no valen. No, és que estem fent que no valguin perquè no estem donant-los pasta. I endevina quines carreres són les universitats estes per adults, ja, que no pretenen treure's el títol, sinó que van a posteriori. Sí. Endevina quines són les carreres més escollides en gent adulta que va per vocació pròpia. Claro. Filosofia, literatura, història i belles arts. Exactament. O sigui, no hem fet el que volíem fer perquè el món ens ha dut a fer altra cosa, no? Que el món volia que fèrem, este món en el que vivim, no? Però perquè el camí també és un poc més llarg per a tindre el que estàs dient tu, per a tindre eixa vida completament tranquil·la, és molt més llarg. Eixa vida tranquil·la, per exemple, jo he assumit que no va existir mai per a mi. Vull dir, mentre jo... Vaig a lliçó tenim integrada, saps? No, però és que convisc en ella, igual que diu Sandra, no? Però així estic. Jo convisc en ella. Sé que a mi, com a artista, res m'assegura el mes que ve poder viure de la il·lustració, però és que no m'incomoda. A mi el que m'incomoda és poder pensar tindre un sou assegurat, però no estar sent
cada dia alçar-me i fer el que faig perquè realment m'agrada el que faig. Per Que és favor. una cosa que jo sé que no tot el món comparteix i molta gent que va estudiar en mi la carrera que pues, a lo millor també li agrada pintar i dibuixar o li agradaria tenir un projecte, diu, tia, pues, jo estic tranquil·líssima donant classe a l'Insti i quan torne a casa, si m'apeteix dibuixar, ja dibuixaré. Penseu que hi ha cert classisme, diguem d'alguna manera, entre cometes, per la gent en general, cap a la gent que estudia i cap a la gent que no estudia? Hi ha alguna cosa dins de nosaltres que tenim ahir, encara que siga de manera inconscient? Sense cometes, no? No sé si classisme és la paraula adequada, però... Bueno, jo crec que sí, absolutament. O sigui, que no hi ha que profunditzar molt més sobre això, sí que existeix. I, bueno, la qüestió és com anar treballant-ho tu també, perquè hagis estudiat una carrera no vol dir que sigues més listo que un altre, vull dir que n'hi ha cada garrulo per ahí que ha estudiat... que no ha estudiat res. Mira que jo que tinc tres i soc idiota, Sandra. És que, tia... Total, i que al final la gent que no estudia carreres, o sigui, també té com tota la força de... perquè les que estudiem carreres és com que estem molt acostumbrats a que ens ho donen tot fetet i trituraet, en plan papilla, mira... En setembre comença el curs, exàmens i s'acaba. Això que hem dit antes, és que podrien haver-ho posat a la carrera com el món de les finances o com facturar o com el que siga, no? Ostres, també està bé que te ho tregues per tu mateixa, no fa falta que te ho diguen, no? Vull dir que al final tu ho aprens i n'hi ha moltes maneres d'aprendre-ho, no té per què estar sempre tot escrit a les carreres, vull dir. Absolutament, Hi ha moltes altres Però el que sí que crec que també hi ha és una espècie de frustració de qui ha estudiat perquè li han promès que seria el que tenia que fer i després es veu un altre cop o de cambrer o en un McDonald's o que és algo per lo que jo he estat anys estudiant i treballant de cambrer i treballant de cambrer sense estudiar gens, i hi ha una petita frustració en tu de dir, bueno, pues ja està, pues és això, no és el que m'havien promès i tal, però després veus, jo tenia companys de feina que això és el que feien, no tenien un plan per damunt i res, jo soc cambrer i curro d'això i estic supercontent perquè és el meu curro i em preme de les meves hores i ja està, i m'agrada parlar amb la gent i m'agrada tal. És que absolutament... Per què no pot agradar-te ja? És que una persona pot acabar la típica educació secundària obligatòria i decidir que la seva funció en el món és treballar d'una cosa que li mola molt o estar de cara al públic o tal, o inclús ara s'està treballant molt el que és la formació professional també per a que decidisques un poc formar-te específicament en el teu treball i que estigues ahí. FP, sabeu què? Jo quan vaig acabar el batxillerat no sabia què fer amb la meva vida i els meus pares em van fer la típica xerraeta de si no t'agrada cap carrera universitària, fes una FP. Una FP? Bueno, em va sentar com que no fera una carrera universitària jo. No sé si vos ha passat alguna vegada, però malauradament sempre tenim la formació professional com de segona, quan en realitat també necessitem professionals que facin unes faenes, unes tasques que no s'estudien a la universitat. De fet, hi ha tantíssimes tasques que necessitem que es facin i que no s'ensenyen a la uni. De fet, hi ha tantes que parlem d'unes 26 famílies professionals. Contres de l'FP. En primer lloc, l'estigma, que sincerament em sembla una merda. Però bueno, també hi ha manca de professorat, manca de recursos i que, òbviament, tot i la gran taxa d'ocupabilitat que té la FP, tot depèn del sector on estigues. Sabíeu que després de maestros de la costura es va posar súper de moda estudiar moda? Clar, no és igual com informàtica. Quan acabes d'estudiar costa més trobar treball. Ah, i no oblidem l'intrusisme. Hi ha graus com cuina, hostaleria i construcció que es queixen que moltes vegades es contracta gent sense formació per abaratir els costos. Pros d'una FP, que són molts. En primer lloc, hi ha un problema de relleu generacional. Això significa que ara mateix hi ha moltíssimes empreses a la recerca de gent formada per fer tasques complexes. Un exemple d'ací de casa nostra. En el port de Sagunt s'estan demanant molts soldadors perquè s'estan retirant molts. Aleshores, és una gran oportunitat per trobar una feina de manera molt fàcil. I ja que parlem de casa nostra, l'EFAP últimament s'està implementant moltíssim. Des de 2018 hi ha 24.000 estudiants més matriculats. De fet, els valencians som l'autonomia amb més percentatge d'estudiants que trien fer formació professional. Ah, i un altre pro. L'FP també combat el despoblament rural perquè implica poder tindre formació i també oportunitats laborals sense haver d'emigrar del teu poble. En fi, en una societat on depenem pràcticament de la resta per a tot, és important recordar que tan necessari és un perruquer com un CEO. Anem a fer un viatge en el temps i vull que recordeu un poc aquesta època, que sobretot a nivell social, més que acadèmic ja, perquè quasi que ocupava més part del nostre temps això que altra cosa. Va ser la primera vegada que eixieu fora de casa a viure quan començareu a estudiar o ja havíeu estat temps fora de casa? Jo va ser la primera volta, sí. Fora i damunt molt fora, no? A Barcelona, sí, sí. Tu, Ricardo? Jo en Castelló.
Vaig anar el primer cop a Castelló. Burjassot, Castelló. Però et quedaves a viure allí? Sí, em vaig quedar allí i jo vaig agafar a dos col·legues que anaven també allà, vam jugar a un pis, vam fer de tot, i als 4 mesos vaig dir, ja no quiero hacer psicología. Que els deixaves penjats, Em vaig marxar, sí. Vos va rebre bé tant Barcelona com Castelló? A mi em va encantar la ciutat. Vaig estar 8 anys ahir i vaig acabar hasta la petxina. Per què li passa a tot el món això en Barcelona, A mi també em va passar. A tot el món I m'ho avisava tot el món. Quan passes 5 anys en Barcelona, el 5è any te va caducar. I jo, no teniu ni idea. Caduca absolutament. Jo ara vaig i és en plan, quiero irme cuanto antes. I el 5è any, tal qual, vaig dir, me'n vaig. Pobra Barna. Barcelona... No, m'encanta, però ja per viure allí, no? Barcelona i Castelló, de juerga universitària va sobrada, no? Home, sí, jo pisava poc la universitat. Sí, Juergadicos. El primer que vaig fer és intentar buscar treball de cambrer i en un dels bars que vaig entrar em van dir no tenemos trabajo, pero quédate a tomar algo. Però aquí hi ha unes birres. I em vaig fer col·lega des del bar de just baix de casa meva, llavors jo arribava a casa i en plan, bueno, vaig a saludar una mica abans d'anar-me'n a casa. I llavors vivia al bar. Quina perdició. Teniu alguna nit boja d'estes de principi de conèixer els companys i companyes de la uni de, eixa nit no s'oblida per res del món? Jo, o sigui, és una anècdota prou xula, però sí que la vaig oblidar. O sigui, és com... Però per qüestió etílica o...? Exacte, no, sí. Me'n vaig anar de festa amb les meves col·legues a l'Apolo. Vam acabar com a les 6 del matí, les 7 del matí, tocant la guitarra ja, i en plan botellón, matiner, no sé què, i eixe dia, o sigui, a les 12 tenia el recital de final de curs en el meu grup de cambra. I jo vaig dir... A veure... Vale, me quedan 2 horas para ducharme, vestirme de negre i anar-me'n altra volta al conservatori. Vaig arribar allà a fer una peste d'alcohol que flipes sobre. Vaig ir guai. Anava jo baixant les escales en plan... encara mig pàjara. Tocant ahí, ti. Va anar bé, va anar bé. Sí? Era l'himne d'Espanya. Ti. A veure, és que vaig estar ahí en l'Apolo, disculpeu-me. Tu, Ricardo, tindràs juergues guapes. Jo, quan ja vas marxar a Barcelona a estudiar art dramàtic, clar, vaig conèixer molta penya i jo vivia en un pis que eren 8 persones. Era un pis molt gran de Gràcia, que era tota la planta baix d'un edifici, teníem una terrassa gran, tal i qual, i jo una habitació molt petitota ahí, però érem 8 persones. Llavors, al cap d'any, tothom va marxar i em vaig quedar jo sol en aquest pis gegant amb col·legues DJs que havia fet fa poc. I vaig dir, fem una festeta de cap d'any. No havia fet col·legues de club de lectura, En plan, fem una festeta de cap d'any. Quanta gent? Jo vaig dir, mira, no molta, però el que fem és 3 nivells d'amics. Llavors, només amics nostres i amics d'ells. Però això, les matemàtiques, Claro, saps, no? però jo era de lletres. No podia arribar. Claro, exactament. No vas calcular. I això es va traduir en... van arribar ells amb uns bafles així que t'hi cagues i hi havia 150 persones al meu pis de festa entre el dins i fora la terrassa i la norma era o portaves algo per beure o portaves 10 pavos per a després comprar alguna cosa o per a la neteja del dia següent perquè estava clar que això anava a estar. Jo anava amb una bata de seda i amb un càliz de... En plan romà? Sí, anava així. I la gent anava venint i m'anava ficant diners a la butxaca perquè era la gent que no havia portat alcohol i la gent m'anava ficant, jo deia, ponedme lo que queráis en la copa i jo lo beberé. I m'anaven ficant tal. Mare meva, tio. Hi ha gent que no ficava alcohol, sinó que feia així amb el dit. Bueno, ja sabeu. Sí, clar. I després, al dia següent, jo em vaig aixecar i això era en plan... Era un desastre, però clar, foto la mano a la butxaca i tenia igual 200 pavos. I tu, me tornaré a disfressar de Julio César, Llavors vaig trucar a algú perquè vingués a netejar, amb la resta que sobrava de pasta, a les que estaven per ahí morts, vaig dir, anem a comprar menjar. I al tornar, la casa estava un altre cop com tot i va ser molt divertit. Però sou capaços, perquè jo quan soc anfitriona d'una festa, en plan que convida gent a ma casa, anfitriona d'una festa són 6 persones a ma casa, me fico com nerviosíssima i no bec per si de cas per a que no se desmadre. Veig que no tens aquest problema. Depèn de l'edat que tingues també, no? No sé, jo he canviat en l'edat, jo ja no sóc el que era. Ho has dit en una tristor, Sandra, per favor. No, vull dir que quan jo era joveneta me la suava tot absolutament, vull dir, era com una altra actitud, no? Ara vaig més en compte, soc prou més responsable en moltes coses. És que crec que he sigut petitona. Jo crec que jo faig previsió de danys a l'inici
Llavors, en aquest cas va ser bloquejar totes les portes, encandaus dels quartos dels meus companys. val, és que eixa info... Ficar les coses, tot el que era No era com en la pel·li americana, que cada un feia el que volia en les habitacions. tot el que podia ser un problema, me'n recordo fins i tot estar fotent, com es diu, l'espuma que està de boletes, en els cantos d'una taula molt gran que tenien, en plan de... la gent no... Perquè no es poden Ostres, entrar. però eres molt bona Llavors persona. vam fer això i després ja... Adéu. O sigui, jo ja he fet la previsió de danys. S'adaptareu fàcil al que és, diguem, viure per primera vegada en un pis i tindre que fer tu tot, diguem, de tot absolutament, només entrar i només arribareu en 17-18 anys? Home, ho vas aprenent, o sigui, sí, al final t'adaptes, claro, i ho fas, i aprens, sí. Hi ha algun problema de convivència d'estos en company o companya que dius, mare de Déu, això què és? La primera, a mi el primer any els meus pares em van clavar a una residència de monges a Barcelona. Se riu en plan... És que m'ho vaig passar de puta mare, Te perquè vas passar guai? a mi m'encanten les monges, o sigui, jo voldria ser monja. És la millor. Jo voldria ser monja, titular, Sandra Montfort, jo voldria ser monja. Ojalà, no ho sé. Pues em van clavar el primer any a una residència de monges i, clar, tenien que arribar tots els dies a les 11 es tancava la porta de la residència. Si no arribaves, pues tenies que buscar-te la vida, quedar-te a una altra casa o on siga. Pitjor que viure amb els pares. Els caps de setmana tancaven a les 3 del matí. Ah, bueno, a les 3, vale, un dissabte. I si no arribaves, tancaven la porta, tu et buscaves la vida i el sant demà cridaven els teus pares, tu hija no ha dormido aquí, saps? Però, clar, les monges... Tan monja no serà. Però, clar, fem nuestras trampites entre nosaltres, érem tot ties a la residència i era com prou divertit. Vas fer com moltes... I ahí vas entendre el significat de sororitat. Claro, claro. Manteniu eixes amics i amigues d'eixa època? Jo tenia bueno, les meues com dos companyes de pis per excel·lència, la Sara i la Melo, que vam estar convivint molt de temps juntes, mos portaven superbé, i era com... vivíem a un piso davant de la plaça Monumental que com al pis de dalt hi havia una casa de putes i el pis de baix era un entresòl, no hi havia ningú, i al costat eren abuelitos sordíssims. Entonces era com que fem festes hasta les 4 del matí, ningú mos escoltava, ningú es queixava. I algú el que t'escoltava no t'anava a protestar. Claro, perquè... Sí, sí. Mos ho passàvem molt bé. I aquestes dues companyes, clar, encara les mantens, mantens, teniu clar aquest que sí. record. Tu, Ricardo? Però és que tu has sigut molt nòmada, també, no? Sí, però bueno, jo per exemple, a l'Escocès, que és el meu col·lega i saxofonista del projecte musical amb el que estem fent per ahí... I ve d'eixa època? Bueno, jo coneixia... O sigui, ell va viure amb mi i amb ma mare, al principi de tot, abans de jo marxar-me a Barcelona. Entre que vaig tornar de Castelló i vaig marxar a Barcelona, vam estar un temps que ell va venir... se'n va cabrejar amb els seus pares i va venir a casa meva i vam estar vivint... I després a Barcelona també vam viure junts durant un temps, que el tio era molt cabron, però jo estava dormit i m'aixecava i estava obrint un ull i estava ell amb el saxo així en la meva cara. Què dius? És un poc crític, això, I jo dient-li, ni se te ocurra. I ma mare al fons em deia, dale. Que malo. Pop, jo no, tio. I era així. La imatge de sa mare m'ha bona, però... Dale. Aneu de discoteques i tot això en aquesta època? Home, qui no, no? Nosaltres érem de piso a muerte, és que per Sí. això ho pregunto, perquè tot el món feia servir moltes garitos i tot això. Ja. Nosaltres érem piso, festa en piso, ara anem a un altre pis d'estudiants i anàvem ahí... Bueno, això també, a tot. I Claro, quan però s'acabaven això els pisos no podies fer més ruïdo al piso, te n'anaves a la discoteca, no? Perquè Claro. hi havia un moment en el que no podies... Al nostre piso, no? Perquè... Hola. Alguna vegada anat la policia a un pis dels que esteu fent una I juerga? tant. I quina és la vostra actitud? I ahir hi ha molts dubtes, Bueno, pues donar la cara un poc, no? Tots... Sempre algú dona la cara? Eres tu, eixa persona? A veure, depèn de la situació, el moment, al piso de qui era, saps com mos organitzaven. A mi m'ha passat estar en l'altre lloc. O sigui, De policia? Jo treballava del de telefonista per a la policia i els bombers. No fotes! Què? Això Quina no ho feina havies més contat, guapa! Sí. I em va passar estar treballant amb això que m'arriba una trucada en plan de hola, buenas noches, que mis vecinos de arriba están haciendo mucho ruido. Pásame la dirección. Me comença a dir la direcció i dic, això és casa del Pablo, tio. Ai, sí, home. I jo dic, vale, ahora lo mandamos. Penjo i dic, tinc un moment al bany. Vaig al bany i dic, Pablo, tio, que va trucar la teva veïna de que esteu de festa per demanar a la policia. I ell me diu, però, ¿y para qué te llama? A ti? mi vecina.
borratxíssim. I jo, no, tio, que estic al curro, i han trucat aquí. I l'hem trucat aquí a mi, aquesta, i per l'hora que és, sí que tindrien que enviar a la patrulla. Llavors, tallar-la, perquè si truco un altre cop no la puc agafar jo i anirà. I ell no ho va pillar agua, no ho va pillar a la primera, Ara que teniu així dues persones supercreatives, quina formació universitària creieu que està per inventar encara? En plan fumada, Mira, jo crec que hi ha una formació molt important que encara no s'ha inventat, que és que els ensenyen als homes a comportar-se una miqueta, perquè hi ha cada... És la representant. El Instituto del Hombre, por favor, el Instituto del Hombre que aparega ya en algún moment, porque esto se va al Universidad del carajos. Hombre. Claro, la Universidad del Hombre. Que en lloc d'estudios de género sean estudios de género. Claro. Como... Ostres, m'ha costat un poc. A mi també m'ha costat, Però no cal que els donen ningún títol ni res, Però en perquè grau- si no després se Però grau, flipen. grau, màster i doctorat, o creus que fa falta un Que curset? primer parvulari, fa falta com... Preescolar, no? Sí, sí. La A. Exacte. I tu, Ricardo? Jo, com a gran fan del pedagog Gianni Rodari, diria que fantasia. Carrera de fantasia, que és on t'ensenyen a pensar fora de lo pensable. Que en lloc de que tu tinguis una assignatura de Belles Arts, no? I hi ha dins de Belles Arts diferents formes de fer tècniques i tal i qual, que hi hagi una que sigui per crear i llavors tens una assignatura de pintura, una assignatura d'escriptura, una assignatura de tal, però tot dins de fantasia. I dins del teu servei, no? No té que tindre un requisit mínim de res, no? No, és només per donar-te eines per abstraure't i pensar fora de lo Molt pensable. bonico, m'ha encantat. A mi també m'ha Jo encantat. m'apuntaria. M'ha encantat les formacions universitàries que vosaltres cregueu que estarien per inventar, però jo vos vaig a dir unes quantes, de les quals algunes són reals i altres són fake. I m'agradaria que diguereu què en penseu i si penseu que és necessària, que molaria fer ixa formació, què? Anem allà? Vinga. Grau en cultiu de cànnabis. Hòstia, que guapo. Has ficat el mood i tot ja, Primer que res, creus que és real o que és fake? Hòstia, crec que és fake, no? I tu, Ricardo? Això és a nivell internacional? Sí, a nivell internacional. No és precís que siga l'estat espanyol ni res d'això. Sí. Què en penseu? Jo penso que és veritat. Que és veritat. I pues, molaria matricular-vos en este hipotètic grau abans de dir-vos si és cert o no. Jo que sé, tot és interessant saber-ho, no? És una més de botànica. Vos dic, és veritat, però on creieu que està aquesta universitat? Califòrnia. Ho sabies! Bueno, però és que estan les granges de cultiu de cannabis més grans i més Vaja! potents. Algú les ha de dur, no? A mi em fa gràcia que és en la Universitat d'Amsterdam, que se pareix a Amsterdam, Oxford. però realment està en Califòrnia, sí. Sí, hi ha molta penya que se'n va a fer curros d'estiu a les granges de cultiu de recollir. cannabis, a tallar tot el rotllo, a No fer... tenia ni idea. Sí, No sí. tenia ni idea. A veure. Administració del temps lliure. Sí, no? Real. Absolutament real, no? Ostres, m'interessa prou, És real, però a mi el que més m'ha molat d'esta dada és que la universitat, sabeu com es diu? YMCA, de Mèxic. Uai, sí, No us sembla molt guapo? Però una cosa que fan ahí, administració del temps lliure. És en plan, tot el temps lliure que té la gent, anem a administrar-lo. Jo crec que estarà molt relacionat amb turisme i tal i qual. Jo crec que no ho he llegit, això. És que com que està molt relacionat amb això. Seguim? libre! Seguim, anem allà. Grau d'influencer i gestió de xarxes socials. Hombre, fijo que existeix. Va, sí, diguem que sí. No existeix com a tal, I ja però, Li queda un any. però crec que li queda molt poc per a que això passi, jo crec. Sí. Grau en elaboració de sushi vegà. Tu Sí, què no? penses? Sí, no? Jo diria que sí. Que existeix o que no? Jo dic que no, va, només per fer-li la contrària a ell. Jo diria que sí. No, no existeix, no l'hem inventat. M'emolava lo de sushi vegà. 4 anys enrotllant d'aguacate. Clar. Per què no? I la última. Grau en cultura pop. Hombre, això segur que sí. Sí, fixa't. Així és. Universitat de Baltimore, Estats Units, un grau en cultura pop. I n'hi ha molt més loques, un grau en els Beatles, un grau en Cultura jo- pop, això ho vaig donar jo també a la universitat. Sí. Parlant de hi ha un- cultura pop, a veure quant saps de cultura pop. Vinga. Tinc unes preguntes per vosaltres, Vale. i són unes de cultura pop i altres de cultura general. És aleatori. Quin sobre vols? El de baix. Este de baix per a tu? I Sí. tu este? No, espera, que els quedem per les preguntes. Vaya xino. Ah, vale, pensava que vas a... Que estan les respostes escrites, Sandra. Vinga, cultura pop. Bueno, no vos hem dit res. El premi és... Res. Absolutament res. Sí. Anava ell. L'honor d'haver acertat. Quin país va guanyar l'Eurovisió el 2023? Que sea Noruega. No ho sé, és que no vaig estar atenta. Suècia. Jo ho sabia? No. Que ho vaig buscar. I la representant d'Espanya es deia? Era Chanel.
2023. A 2023. Valenciana. Que és cada any. És cada any, sí. Lo de la cultura pop. Que mal, És valenciana, xaval. saps? A la cantina. És d'Elx, diria. Estic un poc perdut, però... Digues, digues. Blanca Paloma. Blanca Paloma, Ah, que sí? claro. ¿No Hòstia, és que... Ni idea. Claro, sí. No Sí, hi ha hagut polèmica. claro. Si Com s'hagués no hi ha hagut barallat la polèmica, gent, doncs no ho sé. Clar. Blanca Paloma. Perquè- Les meves amigues em maten, mare. Clar. Si no sé això. Quina sèrie de televisió conta les aventures d'un professor de química que es converteix en fabricant de metamfetamines? Breaking Bad. Molt bé. La següent és quin videojoc està protagonitzat per dos germans fontaners i com es diuen? Super Mario Bros. No? I com se diuen els els dos germans? Ah, Mario i Luigi. Molt bé. Evident. Tio. Vas a ser el que més encerta de preguntes? Bueno, continua la cançó. Mira totes les floretes, com brillen alegres al sol, com ensenyen els seus pètals. Plats de colors i dolors. Molt bé! Escolta, això no se la sap molta gent. No se la sap molta gent, jo no me la sabia. no la sabia. Jo tampoc l'haurà dit. Ho sé molt ben cantar. Bé, Vinga. Ricardo, excepte en Eurovisió... Sandra, t'ha tocat cultura general. Quin va ser el primer metall emprat per l'ésser humà? No ho sé. Arriesgat. El heavy metal. M'ha encantat! Sí, ja la donava per bona. I és rebot, recorda. Ai, sí. El ferro? El coure. Jo també m'haurà dit el ferro. L'edat de... Jo també m'haurà dit el ferro. Però també hi ha edat de ferro, no? En quin oceà està el triangle de les Bermudes? Pacífic? No. En l'Atlàntic. Molt bé, tampoc n'hi ha molts més. Però un poc en el cel. Home, sí. Quina és la capital de l'Uruguai, Sandra? Montevideo. Ai, Vamos! molt bé. Esta no se l'ha pensat tant, eh? No se l'ha pensat, eh? Quan és el 25% de 120? A Sandra li estic veient. Saps el meme de la xica que fa així, no? Dila Que tu, li creuen dila tu. números? 35. Quan? 35. No pot ser. És una quarta Ah, no, part... no, és 30. És una quarta part de 120, no? 30, sí. 30. De listo, tu. No, estava Que havies- me costa molt pensar en aquestes coses de Que percentatges. havia... Ella... Ostres, el timbre ha sonat com de És que venim pregunta els encertada. nostres Però convidats. és que bueno. tenim així has Pues convidat ja que No us ho he després... avisat, però... Marxem. Doncs Gràcies per vindre. El Ha estat un plaer, plaer, encantada. molt gran.